La propuesta que anem a defendre en matèria mediambiental serà la d'introduir en la política municipal un canvi de model cap a una agricultura innovadora, sostenible i en una reconversió cap a l'ecologisme. Defenem la conservació del paisatge mediterrani, aixina com la seva integració en l'entorn urbà, empresarial i educatiu, perquè és el futur, perquè els beneficis generats per un model respectuós en el medi ambient superen de manera considerable a l'antic model productiu, perquè la riquesa i el benestar el crea el treball i les empreses i no l'especulació. No podem veure com els nostres camps i els nostres paisatges es troben en el més absolut dels abandonos, sent cada vegada més degradats i més pobres. Sentar les bases per al canvi serà un dels nostres objectius, sempre des d'una alternativa sostenible, perquè som llavors per al canvi. Des d'Esquerra Unida volem que l'esport sigui una pràctica habitual per a tots els sectors de la població i un dret a la salut universal. Homes, dones, xiquets, jubilats i discapacitats. Per a nosaltres, l'esport és una prioritat absoluta a l'escola. Reclamem un Consell Esportiu Municipal. Serà la ferramenta de treball on els clubs i col·lectius puguen decidir sobre les qüestions que els afecten de forma directa. Tu comptes, tu tens l'última paraula. A Esquerra Unida Borriana som gent com tu. Som treballadors, alguns a l'atur, estudiants, jubilats. Homes i dones que ja estem farts de la situació que viu la nostra ciutat, que volen canviar-la, perquè ja estem farts de veure com any rere any l'Ajuntament es gasta el pressupost que recapta en polítiques purament especulatives i urbanístiques que només beneficien a quatre. Això n'hi ha que canviar-ho. L'Ajuntament ha de dedicar els diners als veïns de Borriana, als veïns del carrer, als problemes que tenen la gent a peu de carrer, als aturats, a la gent que passa fam, perquè a Borriana es passa fam, i això és una vergonya que n'hi hagi que dir-ho en ple segle XXI. I això té que canviar, i això només canviarà quan la gent del poble tinga veu a l'Ajuntament. Per això demanem el teu recolzament en les pròximes eleccions municipals de l'any 2015. Per això demanem que Esquerra Unida estigui a l'Ajuntament, perquè si vols tindre escola pública, si vols tindre una sanitat de qualitat, i si vols tindre un Ajuntament que estigui preocupat pels teus problemes i no per construir camps de golf, Esquerra Unida té que estar a l'Ajuntament. Per això et demanem el recolzament. Los jóvenes ligados a Esquerra Unida queremos embellecer y darle vida a nuestra ciudad, potenciando nuestra cultura mediante la acción poética, el arte urbano y el apoyo a los artistas y a la música emergente local. También queremos un ayuntamiento dispuesto a crear y potenciar espacios donde disfrutemos de los deportes amateur y de las diversas actividades que se practican. Somos una generación sensible y preparada que no acepta este sistema. Queremos trabajos bien remunerados y con unas condiciones dignas. Esquerra Unida de Borriana tomaremos medidas municipales para aplacar el paro juvenil en nuestra ciudad y apostar por nuevos proyectos y por el ocio. Queremos bajar las tasas municipales de estudio y dar becas de comedor a los niños que lo necesitan. Porque para decidir qué futuro queremos, tenemos que organizarnos. Borriana, despierta.